Molt bé, anem a veure com traspassar de notació científica a expressió decimal i d'expressió decimal a notació científica. Quan tenim una notació científica sempre l'hem de tenir d'aquesta manera, d'acord? Un número, un dígit, coma, la resta de decimals per 10 a un exponent, d'acord? Aquesta és la notació científica, sempre es posa un dígit, coma i els decimals. Veieu que aquest exponent pot ser positiu o pot ser negatiu. Anem a fer els dos exemples, d'acord? I després passarem d'una expressió decimal a la notació científica. En aquest cas seria, ens està dient que el 6,5 està multiplicat per 10, o sigui, un 1 i 5 zeros. Però una de les expressions decimals està aquí. Per tant, aquest comptaria com un dels zeros. Llavors, posem el 6, posem el 5. El 5 ja compta com un d'aquests 5. D'acord? Com un d'aquests. I ara posem 1, 2, 3 i 4 zeros. D'acord? És a dir, aquest número seria el 650.000. 650.000. D'acord? Ho podeu pensar d'aquesta manera, Tenim una xifra decimal, que és aquesta, i 1, 2, 3 i 4. Això fan els 5 zeros que he d'afegir. Si tenim un menys 5, com ho posem? Doncs hem de multiplicar aquesta xifra, el 6,5, per, diguéssim, un 0. Aquí tenim el 0, coma, i ara hem d'afegir-li 1, 2, 3, 4, 5 xifres decimals, però aquesta ja és una d'elles, d'acord? Llavors, com quedaria això? Posem el 0, 1, 2, 3, 4 zeros i un 65, d'acord? Això si ho feu amb la calculadora ho podeu comprovar, us dona exactament el resultat. Poseu 6,5 per 10 a la menys 5 i podeu comprovar perfectament que us dona aquest resultat. Anem a fer el revés. Imagina't que vols traslladar aquest número a notació científica, aquesta expressió decimal. Com ho faries? Doncs poses 2,31 perquè els zeros no compten a la dreta de la coma. Per 10 a la què? Doncs fixeu-vos, quantes xifres hi ha a l'esquerra d'aquesta coma? Doncs has posat 1, 2, 3, 4 i 5, d'acord? Per tant, això tens molt clar que serà per 10 a la menys 5. Sí? Per 10 a la 5, perdó. A la més 5, Sí? Podeu comprovar, 2,31 per 10 a la 5 és aquest número d'aquí, I per altra banda, si teniu aquest d'aquí, si feu 2,1, i ara quants tens? 1, 2, 3, 4, sí? Fixeu-vos, una xifra, dues xifres, 3, 4 xifres. Aquí posaries la coma, no? Doncs estàs multiplicant-lo per 10 a la menys 4. Sí? O sigui, l'únic que heu de comptar són el número de xifres decimals que tens fins que tu col·loques la coma. Sí? Com has posat 2,1, la coma la col·loques aquí. Per tant, és 1, 2, 3, 4 xifres decimals. Per tant, aquest serà a la menys 4, perquè està a la dreta de la coma. Si està a l'esquerra, es compta el número de zeros. 1, 2, 3, 4 i 5. D'acord? I aquí hi hauria la coma. Sí? Ho pots comprovar amb la calculadora i et dona,